Bé, anem a veure l'important que és el fet de diferenciar la wiki del blog. Una wiki és molt més potent i és molt més interessant a l'hora de fer un treball col·laboratiu. Un blog serveix per publicar, mentre que la wiki és molt interessant a l'hora de treballar col·laborativament. Fixem-nos que a la part superior de Wikispaces, per exemple, tens aquests elements, com és el contingut de la pàgina, que si estàs subscrit a la wiki, la pots editar, en el qual tindries les possibilitats de treballar en la wiki. És a dir, si l'edites, veuràs que surt tot un quadre d'eines senzilles per poder veure com funciona, o guardar, cancel·lar, previsualitzar, el que vulguis. També tens la discussió, és a dir, la discussió és el que es discuteix en aquesta pàgina. Pots contestar o pots treballar el que hi hagi, és a dir, pots afegir un nou ítem, comentar un ítem que hi hagi, veure els darrers missatges, les visites que hi ha hagut, tots els elements importants. També pots veure la història, és a dir, la història pots comparar una versió actual amb una versió anterior. És a dir, si es fes una wiki en una classe i un alumne fa un disbarat, sempre pot recuperar la versió anterior, corregint, evidentment, l'alumne de la manera que convingui. O bé pots modificar o no admetre un document que ha treballat un company, o bé el que sigui. Pots activar també la notificació, és a dir, la notificació és important. Rebràs, si actives les edicions i les discussions, un correu via RSS o bé una RSS, en el qual tu podràs rebre tot el que s'ha anat modificant en aquesta pàgina. Per últim, fixem-nos que pots crear una pàgina nova, tal com tens aquí dalt, pots veure els canvis recents, pots administrar la wiki en funció de les autoritats que tinguis sobre aquesta wiki, és a dir, les autoritzacions que t'hagin atorgat. També pots editar la navegació, en la qual editant la navegació pots treballar de diferents maneres, és a dir, pots afegir qualsevol element a l'esquerra, o bé pots crear un widget, ja veuràs a nivell de treball de grup què són els widgets, i d'aquesta manera pots veure la manera de navegar. És molt important el fet de que hi hagi una navegació fàcil i útil dintre del que seria la wiki. És a dir, cada grup pot estructurar i pot crear un vincle a les seves pàgines. També pots buscar, per exemple, a la part de busca, mira, per exemple, si posem el terme Olga, a veure què diu sobre la Olga, veuràs que la Olga ha treballat o ha fet aquestes dues coses, veus qui és, etc. Molt bé, esperem que tot això sigui útil i puguem fer coses interessants dins d'aquesta wiki.